hará 4 años. Fui de urgencias, entonces me hicieron una serie de pruebas, resonancias magnéticas, TAC y mamografía ósea. Y me detectaron un càncer de pròstata, con metàstasis. Va ser bàsicament per un control rutinari. Vaig anar a fer-me una analítica, que és una cosa molt ràpida, i a partir d'aquí, a partir d'aquella analítica, va començar tot. Cap. Aquest és el gran tema. No tenia cap. No podem accionar. El tenia localitzat molt petit, en un tumor molt petit, de fet, però ja estava en un nivell alt, intermig, podríem dir. Que lo mío no es operable. La història era, això s'ha de treure, i com tampoc estava extès en altres parts del cos, me'n deia, si això ho traiem, ho tenim resolt. Y entonces pues un tratamiento conservador, que se puede decir. Los fármacos de ahora a mí me han ido muy bien. He estado 2 años perfectamente y ahora ya no me hacen efecto. Entonces tengo que hacer, seguir otro paso. I que te'n surts i que molts ànims, i sobretot un tema molt important, que és aquesta tranquil·litat que et dona que darrere tens gent que et cuidaran i que intentaran fer el millor, no? I això, evidentment, no té preu. Recomendaría que la gente, a partir de los 50 años, se hiciera las pruebas, cosa que yo no me hice.